La pregunta primera, quin és l'estat de la qüestió actual pel que fa a lo de trobar fòrums per debatre la nostra situació, millorar-la, etcètera? Nosaltres parlem de que l'estat de la qüestió actual és lamentable, i és lamentable perquè n'hi ha una excessiva atomització. Una atomització que vol dir que durant molts anys no hem tingut l'oportunitat, o no és que no hàgim tingut l'oportunitat, és que ens hem intentat associar, però l'associacionisme ha estat perseguit, diguem-ne, per l'administració. Ens hem enfrontat durant molts anys, quan ens hem, jo crec que és importantíssim que els professionals de la cultura s'associen per aconseguir no només els seus fins o les seues conquestes professionals, sinó també per a poder entrar en contacte amb les altres associacions, amb els altres professionals de la cultura. Però l'experiència, tant per part de Víctor com per part meua, en els nostres respectius camps, sempre ha sigut de que l'associacionisme al País Valencià ha estat molt precari per manca d'una professionalitat real. És molt fàcil associar-se quan tots podem viure de lo nostre i tenim un temps lliure i tenim uns ingressos i tenim la possibilitat de dedicar part d'aquest temps lliure o part dels nostres interessos a millorar la nostra situació, a buscar avançar, no? Entrar en contacte amb altres professionals, però quan vivim en precari, quan estem invertint el 100% del nostre temps en la supervivència per a poder dedicar-nos professionalment a això que és la nostra passió, que és la creació cultural, és molt difícil poder-li dedicar temps a les associacions. Jo tinc l'experiència d'haver estat en associacions de directors, de guionistes, i l'associació i aquestes associacions només han sigut possibles en el moment en el qual n'hi havia un grup professional que podia viure de la seva professió. En aquest moment ja pots associar-te i ja pots crear vincles amb altres associacions. O sigui que, d'alguna manera, en això el que vull dir és que la base o el punt de partida ideal seria que els professionals de la cultura puguen dedicar-se efectivament d'una manera professional a la seua professió i, a partir d'ahí, crear l'associacionisme. Que per tant el primer objectiu seria que els professionals pogueren viure de la seva feina, sobretot pel que estàvem comentant de que si no la figura d'una persona que coordine tot això deuria treballar de forma voluntària i que al final sempre ixen les individualitats i els egos de cadascú que si no és una estructura forta acaba trencant el sistema. Una problemàtica associada a la manca d'associacionisme o a la impossibilitat d'associar-nos perquè no treballem, perquè no ens podem dedicar professionalment a la nostra professió, és el que comentava Víctor, no? Que al final les associacions es creen per voluntarisme i acaben cremant a la gent. Cremant a la gent que té que dedicar un temps que no té a l'associació, o que té que aportar unes quotes que no pot pagar perquè a lo millor no està vivint o perquè no pot traure prous diners de la seva professió. O sigui que això és un peix que es mossega la cua, no? També vos he de dir que durant molts anys a l'administració li ha funcionat molt bé aquesta política. O sigui, nosaltres hem lluitat per estar associats, hem lluitat per aconseguir millores professionals que moltes vegades anaven, no aconseguir millores, anaven a aconseguir professionalitzar la nostra tasca, però des de l'administració, per la manca d'ajudes a l'associacionisme, per directament triar a qui ajudaven o a qui no, per beneficiar aquells que estaven fora de les associacions en contra de la gent que estava en les associacions, a poc se'ls han carregat. I això, ja te dic, els funcionava molt bé en aquesta idea neoliberal, diguem-ne, de que la cultura, com l'entenem nosaltres, és per a l'esperit, per a aquells que viuen de l'aire, i que ells estaven per a posar diners en el que s'anomena la indústria de l'entreteniment, no? Jo parlo des del meu punt de vista
com a cineasta. Quines possibles propostes, solucions i millores es poden fer al respecte? Una cosa que comentàvem nosaltres és que, primer, la professionalització és imprescindible, això s'ha d'entendre, la cultura, la gent de la cultura, pues, també paguem impostos i ens agrada menjar i tenim hipoteques i hem de dur els fills a escola, etc. O sigui que la cultura té un component econòmic que, vulguis que no, si te dediques professionalment, s'ha de respectar, i això és una cosa que s'ha de fer molta didàctica al respecte. I després també que en el punt en el que estem, així al País Valencià, precari, de manca d'associacionisme i de manca de possibilitat moltes vegades que molta gent es dediqui professionalment a la seva disciplina cultural, no estem en disposició de competir, estem més en disposició de col·laborar que no de competir. En aquest sentit, pues això, la base, diguem-ne, i ara Víctor que acabe, però per a mi la base de tot és aconseguir la professionalització. Uh-huh. I per aconseguir la professionalització, bueno, suposo que tindreu més respostes que jo, però la professionalització del sector de la cultura és primordial per a que a partir d'aquesta professionalització se genere un associacionisme, i aquest associacionisme per sectors acabe posar-nos a tots en contacte per a col·laborar. Víctor, digue'm. Jo crec que és una bona conclusió de tot el que hem estat parlant.